De clara baixa, pot ser. Aquí hi ha la prova de que no m'ha fet. Antoni aquí va se concentrar, no sé. Molt bé, Ada, te quiero un po'. Fa mal, Toni? Molt bé, Toni! Un laberint tot per pujar. Tot per aquest. No, aquest no manda. Mira'l, aquest va fort. Aquest no manda. Mira'l, aquest va fort. Arribam un salt. Estem contra el peu. Espera, que trec el peu. Espera. Avui som dia 21 d'agost. Estem aquí. Mira. Heu vist? Amb un puto sol que se moren. Tenim un ambientazo aquí.
Toni! Conta'm el panorama, com està avui? Pues, avui és un dia 4 de 9, per tant 4 d'agost. D'agost no, setembre. Bueno, pues avui són dia 11 de setembre. Bueno, estem fent la tercera etapa ja. Esperant fer la quarta també. I... bueno, hola, avui són dia 20... no, dia 14, avui són dia 14 de setembre. I estem a punt de... xapar vist llàpanes de món. I de jo també m'hi he de ferrar. Pues ja tenim el paperat i allà tenim en Miquel, en Mateu, que disfruta com un porc de desmuntar, que és un porc brutó. Mireu aquí el paper només del front. I posarem l'altra part de com rodar, perquè si no... i bueno, pues mos para de dins. Ara anirem a Ferreró d'aquí, l'altra. Avui som dia 3 d'octubre i estem ja, pues, m'hem de deixar juntat i anirem a posar la part de darrere, que se va deixant aquestes que se fiquin pues, a dins per poder separar les dues peces. Part com una feta.
alça-me pel mòbil, jo. Alça-me pel mòbil. Avui són dia 18 d'octubre i bueno, ara estic esperant en Julio i en Mateu que ha anat a cercar el contenedor, que ja veureu. Ha anat a cercar el contenedor per tirar per mesures que tenim. Ya vos te rellenó el colchón. Dia 18 d'octubre estem aquí amb un ambientazo que te caigues. Bueno, estem aquí, som dia 26 d'octubre, en Miquel s'acaba d'enterar de la notícia. No, això no. Per la Reis Cara i ara intentarem separar-ho amb són dia 2 de novembre ja. Bueno, ja estem aquí, són les 4 i bueno, he dit que és les 4. En Mateu està fent revisant uns pocos, temporadament. Llavors anem a tirar després. Miquel Julio està fent pasta, sí, mostra per seguir preparant les columnes, l'escalda ja està feta, sí, no, pa més petit. I jo ara faré la part de darrere per preparar les banyes. Va bé. 49. La part que s'ho veu. I bueno, la resulta que han tingut un problema tècnic, per dir-ho de qualque manera, i també. Bueno, mos havia caigut això. Bueno, només que ha caigut havia tombat un poc taula i
pues hem hagut de posar una cosa aquí rara perquè si no jo necessitava un pot de mans aquí per treballar amb força part d'aquí darrere. Són 18 de novembre i bueno, ahir vàrem quedar bastant. Bé, els que obedeixin molt però van ser poc, per tant no van poder pujar. Bueno, avui el mestre no és. Aquí tenéis les columnes fetes. Aquí tenéis la primera banya en proceso. Aquí tenim el nostre cabezón. Avui és dia... Quin dia és, Miquel? Dia 10 de sol de 2017. Aquí és la maqueta. Aquí és falten acabats, que falten pintar. Allà hi ha d'altaveus. Aquí és l'escala, també acabada. De novembre queden 2 mesos bàsicament i també hauria de regular aquest gimnàs sobretot si se mira davant fatal, molt mal. Se queda clar, encara no té. Està tallant. Molt bo. No hi ha cap cotet bo, pues. ¿En serio? Es que tampoco te capí para entrar. Al fútbol de Bueno, de família. avui són dia 15 de novembre i queden pràcticament 2 mesos. Avui prepararem, en teoria, aquesta banya. La bateria que vàrem començar a fer ahir i avui l'hauríem de seguir. Com se diu? Això menys. Això pitjor encara.
Saps que tanmateix cada pic que diguis això sonarà pi. A veure, una puta merda. Ah, sona aquí, pipi. Molt bé, ho has pillat, sí, m'ho Marca... Joder. Marca 3... 3,50. És a dir, 3,60. On té, Toni? La que ha d'estar sincera és aquesta. Però compta el que farem ara. No, m'estem fent sa Espera, que no te veuen. Ara. Estem fent sa barra, a mi no em joda, que tu l'aigua. Ah, gràcies, ja me puc dopar. Avui són dia 17 de novembre, ara arriba en Julio, digues hola. Digues hola. Ara anem, que si no... I d'això, acaba de dur, expliqui-mos què has duit. He duit palillos per poder fer les barres que hi ha, les bateries i això. Molt I bé. de fer duit cinta de carrosser per poder encintar la banya. Ahí, exacte, perfecte. Bé, doncs ja sabeu, amb això ja sabeu el que hem de fer. Acabaré la banya, bueno, si puc, acabaré la banya que no està acabada per poder-la empaprar demà. Si se pot avui perfecte, però no, ja no ho crec.